Em sembla que estem a l'Hospitalet de l'Infant. No n'estic segur, Però això deuen ser búnkers de la Guerra Civil que estan aquí fets malbé. No creus que no puc? Jo penso que no. Fem un tros. Ojo que aquí hi ha un forat, A veure, no sé com anirà la cosa. Com ho veus? Malament, no? Bueno, si et veus que passa d'anar per aquí... Ho provem. Sempre puc sortir, no? Algun moment. Sí, però vigila, ha de travessar això, Vale, pues mira. Espera't. Et ve de la carretera. Ja ho veig. Espera que voy. Espera que voy. Ai, sí. No, collons, és com... Corria sola a la bicicleta, tu? He dit que roda. Vaig a cantar. Ves agafant la zona menys pedra. L'antiga via del tren entre l'Hospitalet de l'Infant i Cambrils es transformarà en una via verda. Per allà on passaven els trens s'hi podrà caminar i anar en bicicleta. Afanya't que ve un tren. No, vas bé, vas bé. Ves passant per aquí aquesta zona que hi ha per la pedra i anirà bé. El que ja m'explicaràs com sortim d'aquí llavors, No crec que anem a parar el nostre partit. Sí. La implantació de la futura via verda entre els tres municipis, l'Hospitalet de l'Infant, Mont-roig i Miami Platja i Cambrils, suposarà un atractiu turístic de primer ordre per al territori. Bueno, anem tirant així. La via verda potenciarà els espais naturals pels quals transcorrerà el traçat com la platja del Torn o l'Estany Gelat. El difícil serà sortir. A més, oferirà una bona oferta als 300.000 habitants a què arriben les tres poblacions en plena temporada d'estiu. Perquè la primera s'ha deixat la capa tapada. Error de trobat. Jo tot el rato darrere i m'he vist que estava tapada. Una via per unir territori. El projecte de la futura via verda transcorreria per la zona de la costa. Tot i així, la idea és enllaçar tot aquest espai amb les zones de l'interior. En aquest sentit, s'ha projectat la construcció d'un vial ciclable paral·lel a la N340, que unirà la Nacional amb l'antiga via del tren i quedarà una via verda que connectarà tot el territori. Bueno, no travessar això. Pas a nivell, doble via. Escolta, si continuem per aquí passarem per sobre de... veig que això està bastant bé de camí. Jo continuaria per aquí.
Això ho han posat perquè els cotxes no s'hi fiquin, però... Bueno, són cotxes, no? Home, aquí ja no... Passa per allà. No rebento la revertilla, Avisarem el cotxe escombra si rebentes. No, és que anem sempre al costat de la carretera. Per què posen aquest tipus de pedra pel tren? Perquè les travesses dels raïls del tren no es poden collar sobre la terra que marxarien, que els esclavarien. Llavors hi posen tonelades de pedra en els raïls, en les travesses, perquè no... No, aquí, això es anirà clavant. Si va passant, es anirà clavant, això. Cambrils és una ciutat i municipi de Catalunya situat a la comarca del Baix Camp. Tradicionalment s'ha considerat que està format per dos nuclis, la vila i el port. Avui aquests dos nuclis estan plenament integrats gràcies al darrer creixement urbanístic. Tanmateix, existeix també constància d'alguns nuclis de població menors i amb una variabilitat notable al llarg de la històrica, com ara els nuclis dels Teixells, a l'oest del Parc Samà, Mas d'en Bosch i el terme de la Grassa o Vilagrassa. Un d'aquests nuclis en destaca, per la gran evolució demogràfica, l'antic terme de Vilafortuny, que actualment és un barri més del terme municipal de Cambrils. Situat al sud-oest del Camp de Tarragona, a la part més baixa de la plana i tocant el mar, té una superfície de 34,76 quilòmetres quadrats. La superfície és majoritàriament plana, amb un lleuger pendent d'un 2% de mitjana de nord a sud. L'alçada màxima no arriba a superar els 70 metres sobre el nivell del mar. Quant a l'alçada mitjana de la zona urbana, està situada a 14,6 metres sobre el nivell del mar a l'estació de ferrocarrils. El terme municipal de Cambrils limita amb el mar i amb els termes municipals de Mont-roig del Camp a l'oest, Montbrió del Camp i Riudoms al nord, Vila-seca i Salou a l'est. De forma curiosa, el terme municipal de Vinyols i els Arcs, ubicat entre els de Montbrió i Riudoms, penetra en forma triangular la zona central del de Cambrils i el parteix pràcticament en dos. El litoral està format per un total de 9 quilòmetres de platges sorrenques. Aquestes platges es divideixen en platges de llevant o orientals i de ponent o occidentals, segons estiguin situades a l'est o a l'oest del port de Cambrils. Les platges de llevant, que comencen al límit amb el terme municipal de Salou, són Platja del Cap de Sant Pere, Platja de Vilafortuny, Platja de l'Esquirol, Platja del Cabet, Platja del Prat d'en Forès, també coneguda com del Regueral. Les de ponent són Platja de l'Horta de Santa Maria, Platja de la Llosa, Platja de l'Ardiaca. Casa nostra per uns dies. Feliç 2024!